Tu ets l'Hermínia Ordeig, ets la directora i gerent de la Fundació MAP, que ara, 2018, feu 50 anys, això són molts anys. Per tant, Hermínia, des d'aquells orígens d'ara fa 50 anys a ara, aquesta fundació s'ha transformat de forma increïble, no? Sí, la veritat és que fa 50 anys va començar per un grup de famílies que tenien necessitats pels seus fills que tenien una discapacitat i els pares volien que els seus fills tinguessin els mateixos drets que els altres, que totes les persones, i van començar a moure aquests serveis, primer per una escola, després van començar en centres de dia, després van creure que també tenien dret al treball i van començar a moure el que és el centre especial de treball. Per tant, inclusió, normalització... Inclusió, normalització i necessitat d'unes famílies i un moviment associatiu molt important des de la base, des de les famílies. Territori, parlem de... Parlem de Ripollès. Ripollès. Sí. Servei a tota la comarca, a tot tipus de necessitats, de persones amb discapacitats intel·lectual, física, sensorial, malaltia mental i ara també risc d'exclusió social. O sigui, ens anem obrint a les necessitats de la comarca. Per tant, suport a persones amb discapacitat i vulnerabilitat, que és un concepte molt important, no? Sí, perquè en aquests moments, diríem, hi ha moltes altres persones, també a part de les persones amb discapacitat, que realment hi ha uns serveis ja com molt ben treballats i ben preparats, estan sorgint altres col·lectius de necessitats que potser no estan tan coberts, no? En aquests moments, llavors, la Fundació amb aquest ànim des dels seus inicis de donar resposta a necessitats socials del territori, doncs ara es veu aquesta necessitat de les persones en risc d'exclusió social i entrem també a treballar en aquest col·lectiu. Escolta, estem en un lloc fantàstic, que això és mu és vaca. I aquí tenim una vaca, i aquí tenim tot això, i aquí tenim és Ripollès, és bona llet. Per tant, estem en un obrador de formatges, per tant, una formatgeria artesanal, en la que feu, des de la Fundació, evidentment, 4 tipus de formatges, aquí tenim els 4 tipus, i per tant aquesta és una de les activitats de la Fundació. Correcte, ja hem parlat que un dels drets que volem treballar i que treballem és el dret al treball de totes les persones. Llavors, perquè moltes persones puguin treballar requereixen d'un suport o del que se'n diu el treball protegit. I en aquest cas nosaltres tenim un centre especial de treball que és una empresa com qualsevol altra, però que el 70% de les persones són persones amb necessitats de suport i des de nosaltres el que fem és oferir aquests suports perquè puguin treballar. Llavors, de què hem de treballar? Què hem de fer? Ens hem de buscar la vida. Llavors, des de la Fundació el que fem és buscar línies de negocis dels sectors emergents a la comarca. El sector agroalimentari és un d'aquests sectors emergents i nosaltres vàrem creure que el Ripollès va per aquí, és una mica la transformació del sector primari cap a l'elaboració. I valor afegit, un producte de molta qualitat, amb un preu raonable bo, un producte premium, etc. A més, en vinculació totalment amb el sector primari. Nosaltres elaborem, però la llet no és nostra, la llet és d'una casa de pagès d'aquí Sant Joan de les Abadeses, que es diu Mas la Fulcrà, que gràcies al fet de poder de treballar conjuntament elaborant aquesta llet, ells poden vendre la llet a un preu més adequat. Per tant, dinamitzeu la comarca, enriquiu la comarca i genereu un benestar per tothom. I generem llocs de treball de persones amb discapacitat o amb vulnerabilitat, que és la nostra missió. Per tant, des d'aquesta fundació que tu ets la directora i gerent, Hermínia, feu moltes coses. Hem dit, sector agroalimentari és aquesta formatgeria, però també industrial, serveis, mediambiental, moltíssims temes, no? Sector turístic, etc. Per tant, en un món que es transforma, en un món en el que hi ha diferents sectors estratègics i són estratègics en diferents moments, porteu 50 anys, brindem per als propers 50 anys, per tant, sectors estratègics, diversificació, aquesta és la línia, no? Aquesta és la línia per 2 motius. Un, per la sostenibilitat del projecte, és a dir, si apostem només per un sector, en una comarca tan petita com aquesta, podem caure en el risc de ser més vulnerables, que en un moment en què aquest sector entra en crisi, nosaltres ens arrosseguem, no? Llavors, arran de la crisi, de fet, de l'any 2007-2008, va ser on vam veure aquesta necessitat de diversificar. Clar, vau construir aquesta idea. Fins aleshores només estàvem en el sector industrial i la jardineria i forestal. I aquí va ser la crisi industrial, ens va fer veure que havíem de diversificar i havíem d'entrar en els diferents sectors econòmics de la comarca. I va ser quan ens vàrem obrir en aquest sector turístic, en un restaurant, en el sector medioambiental, en el sector agroalimentari, que és el que tenim aquí. El tema del cable, que és molt important, el cable elèctric, no? Cable elèctric, sí. Aquí en aquesta zona, aquí al Ripollès, hi ha com un microclúster
de la ventilació. Llavors tenim una empresa molt important que és Soler Palau, o tenim Casals, o tenim a Torelló mateix, tenim també Cata, no? Llavors aquest sector és el que nosaltres estem servint en aquest sector pel que és la fabricació de cablejats elèctrics, tot tipus de cablejats. De quanta gent parlem a l'entorn de la Fundació? Quanta gent esteu mobilitzant? Quanta gent hi treballa? Quanta gent hi col·labora? Quin és l'ecosistema de la Fundació? Mira, a la Fundació estem atenent a unes 650 persones en aquests moments, l'any 2017, segons la memòria que tenim, que ara no la tenim aquí. Escolta, com a gerent i directora de tota aquesta quantitat de gent i d'aquesta dinamització del Ripollès, el futur, la línia estratègica, quina és? Cap a on apunteu ara mateix? Nosaltres apuntem cada vegada més a millorar els serveis a les persones, amb el que se'n diu ara, en poder fer una atenció centrada en les necessitats de la pròpia persona des de tots els àmbits. Apostem cada vegada més per la inclusió, per poder treballar conjuntament cada vegada més amb les empreses, no haver de crear nosaltres tanta activitat, sinó que siguin les pròpies empreses que hi contractin. El que passa que la realitat de la comarca ens ho fa difícil, perquè són empreses molt petites que costa molt més a l'hora una dinàmica molt concreta diferent. I per això nosaltres vàrem passar per l'emprenedoria social, que és el que som, emprenedors socials que creem negoci per crear ocupació. I aquí ens hi ajuda molt, aquí en aquesta comarca, el programa LEADER. Això et volia dir, perquè clar, el programa LEADER us ajuda a millorar instal·lacions, a millorar serveis, i també us ajuda el programa LEADER a créixer, en definitiva. Correcte. És a dir, més possibilitats de creixement, de construir aquesta formatgeria, aquest obrador amb la màxima tecnologia, etc. Sí. Clar, al ser una comarca vulnerable també a nivell fràgil, hi ha aquesta aposta del programa LEADER i que realment nosaltres hem apostat o rebem l'ajuda del LEADER en diferents línies. La formatgeria és una, que ens han ajudat en la construcció d'aquest obrador i en tirar endavant el projecte. També el CAT Canguetes, un restaurant que tenim del sector turístic, també han col·laborat en la projecció d'aquest projecte, també amb l'obertura d'un bed and breakfast dintre del sector turístic. Vol dir que nosaltres apostem també i ajudem i col·laborem en aquests projectes comarcals i també aprofitem el que podem per generar inversió i poder crear més llocs de treball. I va molt bé perquè gràcies a aquestes ajudes t'ajuda a empènyer el fet de decidir-te a iniciar noves activitats. Molt bé, Hermínia, ara feu 50 anys, de moment per als propers 50 anys. Correcte. Un plaer. Sí, moltes gràcies.